Què tal? Benvinguts a aquest vídeo sobre pronoms febles de complement de règim verbal. El complement de règim verbal, que també es pot dir complement preposicional, perquè porta sempre una proposició. Són verbs que requereixen aquesta preposició. I els pronoms febles, amb els que es poden substituir aquests complements de règim verbal, són en i i. Si mirem a dalt, en, amb verbs amb la preposició de. Per exemple, parlem de política, en parlem. M'he oblidat de l'encàrrec, me n'he oblidat. I aquí és quan els verbs exigeixen una altra preposició que no sigui de. Pots confiar en ella, sí, i pots confiar. Penses en mi cada dia? Sí, i penso moltes vegades. Fixeu-vos que, en aquest segon cas, són preposicions, verbs amb preposicions que no siguin la preposició de. Espero que hagi quedat clar. Gràcies per la teva atenció i seguim aprenent de pronoms aquí, en aquest canal. Gràcies per subscriure't.